Si no saps quin llibres llegir per millorar les teves finances, estàs a bon lloc. Invierte con poco, de Natalia de Santiago, és un llibre que ensenya a invertir de manera intel·ligent amb pocs recursos. L'autora explica com qualsevol persona pot començar a invertir fins i tot amb una petita quantitat de diners, amb l'objectiu de construir un futur financer més segur. Amb consells pràctics i senzills, el llibre és ideal per a aquells que volen començar a invertir però no saben per on començar. Tot això ens ho explica amb 3 punts claus. Primer, comença amb pocs recursos. La idea central és que no necessites grans quantitats de diners per començar a invertir. Amb només petites quantitats mensuals pots començar a invertir en fons indexats, accions o plans d'estalvi. El segon, inversions segures i diversificació. Natalia de Santiago ensenya la importància de diversificar les inversions per reduir el risc. Invertir en diferents actius com accions, bons, immobles o fons d'inversió. Tercer punt, planificació a llarg termini. El llibre remarca que les inversions necessiten temps per créixer i que cal tenir paciència per veure els resultats. Establir objectius financers clars i a llarg termini per guiar les teves inversions. Què us sembla? Us ha agradat? Doncs segueix-me per més recomanacions. I no oblidis apuntar-te al repte Economitza.